Jo actuo perquè estimo els meus avis. Per respecte als malalts. Per ajudar el personal sanitari. Jo actuo per responsabilitat amb el veïnat. Jo actuo perquè amb el meu compromís tothom hi surti guanyant. Queda't a casa i suma't al moviment Jo actuo. Som 7 milions i mig per aturar el coronavirus. Generalitat de Catalunya.